Benvingudes a aquesta classe de dansa oriental. Farem una miqueta de dansa oriental al terra. De dansa oriental penseu que n'hi ha molts estils i parlar de dansa oriental és tan abstracte com parlar de dansa occidental. És a dir, hi ha molts estils diferents i moltes mestres que han ensenyat coses diferents. Per tant, ens anirem agafant, anirem ensenyant una miqueta de tradicions d'algun país o d'un altre, però també de tot el que és dansa fusió. Una manera de ballar, que seria potser dintre de les jaimes i de llocs amb sostres més baixets, seria ballar al terra. Al ballar al terra necessitem bastanta força als braços i a les cames. Nosaltres començarem per això amb el pit i amb cadera i això, tingueu paciència, perquè hem de saber desbloquejar el que és les parts del cos, però també hem d'anar adquirint aquesta força que necessitarem per poder mantenir bastanta estona un moviment. Perquè no se'ns faci cansat i puguem acabar una miqueta la classe sense que se'ns tremolin molt les cames, el que farem serà començar amb pit. Per començar amb pit, em posaré, aviam si em puc posar així, veieu? És important anar guanyant flexibilitat aquí, que els empeines puguin estar treballant bé i que no m'agafi una rampa al cap de 2 minuts de treballar. Llavors, si puc arribar aquí, fantàstic, si no, també puc aquí. Si no estic gens còmode aquí, agafo una altra posició que pugui estar còmoda, com per exemple estar aquí, però d'intentar que les meves espatlles estiguin rectes i no estigui aquí mig caiguda, d'acord? Jo us aconsello tots els que pugueu que comenceu aquí. Comencem aquí. Les espatlles estan relaxades. El meu còccix està cap avall. El que vull dir és que no surt aquí al punt, ni estic massa cap aquí, ni espatlles caigudes. Espatlles relaxades, còccix cap avall. I el que faré serà buscar uns cercles amb el pit. Tinc la mandíbula relaxada. No estic fent força amb les mans, no estic fent força amb els braços i estic parant la cadera. No estic fent que la cadera també balli amb mi, sinó que estic deixant quieta la cadera i el que moc és la part de dalt. Canviem de sentit. Deixem caure el cap cap a un costat, m'emporto l'espatlla, deixem caure al centre i recomponem la columna vertebral, vèrtebra per vèrtebra. Deixo caure el cap a un costat, deixo caure l'espatlla, me'n vaig cap al centre i recomponc vèrtebra per vèrtebra. Vaig amb les espatlles cap enrere i faig el mateix. Amb les mans aquí, però millor que les meves mans estan quietes. El que no vull que passi és això, no vull emportar les mans ara. Les vull deixar quietes com si hi hagués aquí una barra. Si voleu, us podeu aturar les mans amb la paret de casa, amb el que vulgueu, una taula. I movem només les espatlles enrere i endavant. Un amunt i l'altre avall. Tiraré una miqueta més enrere perquè m'aneu veient. El que ara sí que buscaré és pujar i baixar, d'acord? Busco pujar i baixar. I per fer això activo tot el meu centre, activo aquí, activo natges, activo abdominals, vull dir que els apreto una miqueta, no cal que em mori aquí la tensió, però sí que apreto, sí? I llavors aquesta tensió només ha d'estar aquí. Les espatlles segueixen relaxades, la mandíbula també segueix relaxada i el que faig és pujar i baixar, d'acord? Provem un cop més, pujo i baixo. El que farem ara és buscar moviment de cadera a la vegada que pugui fer això. Per exemple, quan estic aquí dalt, buscaré moviment horitzontal. Sí? Busco moviment horitzontal i perquè em funcioni bé aquest moviment horitzontal, busco que el meu pes estigui cap amunt. Les costelles estan flotant cap a dalt, l'espatlla cap a baix i si em miro de perfil veuré que el meu còccix continua cap a baix i baixaré i pujaré un cop més
per adonar-me que no estic baixant aquí, sinó que estic baixant aquí. I que quan em mogui de manera horitzontal també ho estic fent aquí. Sí? No estic traient el cul en cap moment, de manera horitzontal. De moment podem deixar els braços al costat donant espai perquè més endavant sí que buscarem moure'ls. Per tant, les persones que ja sàpiguen una miqueta controlar més els seus braços tal com volen, sí que poden anar fent moviments més de cerc, com cercles. Ens podem pujar i anar baixant, però si em descoordino molt em puc centrar només en la cadera, que ja tinc prou feina, perquè si us hi fixeu hem de fer que la cadera es bellugui d'un costat a l'altre sense que el meu pit l'acompanyi o vagi a buscar una contraposició, tampoc volem aquí. El que volem és que estigui això amb costelles amunt, espatlles relaxades i que estigui quiet. Si puc mantenir això, és quan puc afegir braços. Estic en horitzontal, sí? Moviment horitzontal de cadera, moviment horitzontal. El que buscaré ara és anar baixant, mantenint aquest moviment horitzontal. I torno a pujar. Notareu com estem activant totes les nostres cames, la musculatura de la nostra cama, Llavors, si aquí m'és molt incòmode de baixar i pujar, puc fer aquí. I tornem a provar, aviam què tal. Estic en horitzontal, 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 horitzontal. Baixo i, vinga, activem i pugem. Som-hi, cap amunt, sense treure còccix. Ho fem un cop més i jo ho faig d'aquesta manera frontal. Estic fent el mateix moviment que hem fet fins ara, Horitzontal, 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 horitzontal. Perfecte. Ara el que buscaré és un moviment vertical. Vertical el que vull és com que la cadera pugi i baixi. Per tant, si estic aquí, difícilment ho podré fer. No puc fer pujar la meva cadera, val? On he d'estar per poder fer pujar la meva cadera una miqueta flexionada. Continuo amb l'esquena recta i estic aquí un pelet flexionada. I un cop estigui aquí sí que puc buscar aquest moviment vertical, no sé si abans he dit vertical o horitzontal ja, aquest moviment vertical en què la cadera puja i baixa cap a les costelles. Agafem les costelles de referència i el que vull és que pugi cap a les costelles, ja que està baixant, contrari, pujar i baixar. Pujar i baixar, pujar i baixar. I notareu el plaer del moviment a les vostres cames. Ho puc provar aquí, o com hem fet abans, o puc provar amb els peus aquí. Pujar i baixar, pujar i baixar. Farem una pujada i baixada en la que començarem el moviment en horitzontal i conforme anem baixant veurem que deixarem que es converteixi en vertical. Després tornarem a pujar en vertical, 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 fins que ja realment no pugui fer-lo vertical i el convertiré en horitzontal. Som-hi! Horitzontal. Vaig baixant. I el converteixo en vertical. Pujaré. Vertical, vertical. Sense treure còccix, relaxades. I quan ja no puc més el converteixo en horitzontal. Si se'ns cansen molt les cames i després no hem de fer res més, doncs podem continuar amb això. Si volem relaxar una miqueta, el que podem fer és buscar altres moviments. Un exercici interessant seria posar-se aquí. I això que ja sembla tan fàcil, hem de vigilar que estigui el pit obert, les espatlles relaxades. No estic aquí, no estic caiguda, no està la meva espatlla amb l'orella. Donem espai. Aquí podria fer cercles. Podria canviar el sentit del cercle.
Inclús podríem fer força amb la cadera cap amunt i cap avall, cap amunt i cap avall. El peu el puc tenir més estirat o el puc tenir els dos genolls junts. Normalment, quan fem un moviment d'aquest tipus, la mà sí que està treballant. Estic treballant, per exemple, aquí. O està treballant al costat. O està treballant amunt. Canvi de sentit. Posem les dues cames juntetes, obrim pit, espatlles relaxades cap avall, ben col·locades, i el que faig és començar amb el cercle de pit. Canvi de sentit. I anem amb la cadera cap amunt. Me trobo amb les cames juntes. Si controlo el moviment, puc anar treballant més amb les mans. O amb una cama estirada. Per acabar, un altre que faríem, també del que seria una miqueta la dansa al terra, això és una dansa al terra molt d'iniciació, en el que estem fent resistència, sobretot, perquè després quan controlem els moviments de dansa oriental els puguem afegir aquí. Un altre moviment que podríem fer per dansa oriental al terra seria el camell. Amb el camell el que hem d'intentar és controlar aquesta pujada i baixada que hem fet al principi. Si em poso aquí, em veieu sencera? Sí. I el camell és un moviment d'ondulació. Faig una ondulació, faig una onda, que la puc començar amb el pit. En aquest cas jo l'estic començant amb el pit. Aquest camell és un dels passos bàsics quan estem de peu. I llavors deixem anar molt més la cadera. Aquí, sobretot fem de pit. El meu pit el que està fent és anar cap endavant, amunt, enrere, avall, endavant, amunt, enrere i avall. I veieu que no és tant l'espatlla el que està treballant, no estic fent així, sinó que estic deixant que sigui com tota aquesta part més de costelles, que sigui el pit el que va endavant, amunt, enrere i avall. Aquesta mateixa ondulació que estic començant amb el pit és la que acaba movent la meva cadera, de manera que faig coxis en fora, vaig endavant, coxis endins amb la rotació pèlvica, vaig enrere, coxis en fora, vaig endavant, coxis endins, vaig enrere. Tot això ho treballarem molt a poc i molt conscientment en altres sessions. I el millor de tot és, en quan puguem obrir de nou aquest espai, a fer-ho personalment, i així us podrem corregir. Ara intentaré anar cap enrere. Vaig tirant enrere, vaig tirant enrere. I quan ja pararia el moviment, si continués, o em quedaria només en el pit, llavors és quan torno a posar endavant. Un cop més, vaig enrere, vaig enrere, vaig enrere, em quedo només amb el pit i torno a pujar i anar endavant. Per acabar sempre va bé, acabar
sobre els canons, cap al terra i respirem. Ens podem balancejar una miqueta al costat i a l'altre i pujar poquet a poquet i ramonetes. L'última aixeca sempre és el cap. Doncs espero que us hagi agradat aquest mini tastet superràpid de dansa oriental al terra. Veieu que hi ha molt per aprendre, hi ha molt per ensenyar i molt per practicar. Així que, a poc i sobretot molta paciència. Fins al proper vídeo. Adéu-siau.